Barcelona Energia, el teu operador elèctric metropolità. Vols gaudir d'energia renovable de la mà de la comercialitzadora pública? A Barcelona Energia t'oferim energia amb certificat 100% renovable, servei de proximitat i una gestió enfocada a l'estalvi i a l'eficiència energètica. Contracta una de les nostres tarifes a barcelonaenergia.cat. Ves a tarifes ciutadanes i escull la tarifa que més et convingui. Desplaça't fins que trobis la paraula Contracta. Fes-hi clic i accedeix al registre. Introdueix el número CUPS. El número CUPS el trobaràs a qualsevol factura de la llum de la teva comercialitzadora actual a l'apartat Dades del contracte o subministrament. Comença per ES0031 i consta d'entre 20 i 22 xifres i lletres. Introdueix el CUPS i fes clic a Consulta. Comprova que les dades del punt de subministrament són correctes. Desplaça't fins a Dades de contacte. Emplena cadascun dels camps. Accepta la política de tractament de dades de caràcter personal i fes clic a Contractar. Rebràs un correu electrònic de Logalty al correu que has indicat prèviament al formulari. S'obrirà una pàgina de verificació d'accés a Logalty. Fes clic a Accedir. Introdueix el mateix número de telèfon que el formulari Dades de contacte. Introdueix els números i les lletres de la imatge i fes clic a Entrar. Fes clic al botó Aquí i descarrega el contracte que has de signar. Fes clic a Continuar per seguir amb el procés. Rebràs un missatge de text al teu telèfon mòbil amb un número PIN. Introdueix-lo a la casella i fes clic a Firmar. Ja formes part de la comunitat de Barcelona Energia. Benvingut! Contacta amb nosaltres i t'informarem dels grans avantatges que suposa ser usuari de Barcelona Energia. Informa't a barcelonaenergia.cat. Truca al 900 906 807 o envia un correu electrònic a consulta@barcelonaenergia.cat.